Hola, què tal? Ja estem aquí un dia més. Per aclamació popular i per ordre del seu club de fans, avui també ha vingut en Rafa, des de Hawaii. Hola, Rafa, què tal? Hola, hola, Caracola. I des del Pol Nord tenim en Dani. Com anem? Molt bé, com esteu vosaltres? Aquí estem. Perfecte. Avui parlarem de què es va fer el darrer divendres, dia 13, sessió número 259, però abans vam Sorprès? tenir representants a la Caua, representants de Mipel, no? Pues sí, Ja està. ja està. Ja està. No, Cuéntanos un poquito más. jo vaig anar una estoneta a la tarda. Hi havia també la Rocío i en Borja. Vaig anar amb la meva dona i amb el meu fill petit, en David. I vaig anar a jugar al Blot. Bàsicament van jugar al Blot. Al dematí sé que van estar ells fent alguna coseta més, però nosaltres vam anar a les 7 de la tarda i a partir de les 6 allà era el Blot. Vam fer una partida, vam anar a sopar, vam tornar a anar i vam jugar una altra fins a la 1. Hòstia, I, Déu-n'hi-do. van, I van jugar d'una manera que no havíem jugat mai nosaltres. Bé, Em van dir, aquí juguem sense conèixer el rol. O sigui, tu jugues sense saber quin personatge ets. No saps si ets bo, no saps si ets dolent. hòstia. Sí, va ser una mica heavy. I deien que d'aquesta manera se li ballava el nivell. Hi havia gent que tenia molta experiència, doncs baixava el nivell, i la gent que era més novata doncs, continuava igual de perduda. Però no sé quina estratègia seguir, matem aquest o matem... Depèn. Aquí ja era segons el que anava passant. Clar, la primera partida va ser una... Sí, tal qual. La primera partida va ser una aliada brutal, perquè em va tocar ser el dimoni, jo no ho sabia, a mi em feien assenyalar algú, jo assenyalava, però no passava res, ningú moria. Ningú. Què va passar? Pues que hi havia un enverinador que cada nit m'estava assenyalant a mi. I jo cada nit anava canviant de persona dient, aviam si li donen informació errònia i sóc enverinador, aviam si no va tenir ningú i sóc monjo, aviam què passa. I no, que era el dimoni, No moria ningú. No moria ningú. ningú sabia res. No, però que Ningú. tampoc morien. No Clar. morien perquè No, l'enverinador m'estava enverinant cada nit. però al poble sí que matava algú, no? Per votació. Sí, al poble sí. El poble sempre mata. De huello. Clar, home, el populacho és... I l'enverinador no se'n va adonar que estava enverinant el dimoni quan el dimoni no matava ningú? Es va donar a la tercera nit que em va agafar i em va dir, tu vine cap aquí que m'estona que tu i jo som dolents. Hola als 44, hola Rocío. Diu la Rocío que ho hem de provar Mipel, que li va agradar. Sí, la veritat és que va molar molt. I diu que et vas delatar tu sol, Rafa. No, simplement sabia com has de començar, doncs donant una mica d'informació. Doncs jo vaig dir, a mi me desperten i senyalo. La Rocío deia, a mi em desperten... però hi ha molts. La Rocío deia, a mi em desperten i me diuen un. Llavors jo la vaig senyalar amb ella, aviam si l'enverinava i li deien 0. Però no. I mira, jo també tinc un xai avui. A veure que bé. I la segona, vam arribar que ja havia començat la partida i llavors vam entrar com a viatgers. Tampoc ho havia fet mai. I va molar molt. Va molar molt. A mi em va tocar ser bo. Era una meretriz prostituta d'això. El meu personatge era una prostituta. Està bé, bona gent. La meva dona li va tocar ser un lladre, era dolent, i el meu fill petit, en David, era el chivo expiatorio, que també era dolent. Què passa? Que nosaltres tampoc sabíem el nostre rol, però sí sabíem si eren bons o dolents. El que puc dir del meu personatge, de la prostituta, era que jo triava una persona per la nit. Si aquesta persona acceptava, jo podia veure el seu rol, però hi havia la possibilitat de que tots dos morissin per sífilis. Collons. Sí. I va passar. Sí. A la tercera nit ens van matar. A mi ja mi amante. Però aquest viatge existeix o és creat per ell? Sí, existeix. És que no ens ha fet mai els viatges. Hi havia 7 o 8 viatgers diferents. Sí, A qual más cabrón. El joc base en porta, però clar, és
per rols de gent que saps que ha de marxar mitja partida o que arriben tard o tal, doncs fires aquest viatgers. I mai Sí, quan nosaltres vam arribar la primera nit, i havia passat la primera nit, doncs ens van dir, va, uniu-vos, i ens vam incorporar allà. Bueno, ja serveixen per això, no? Per poder-te apuntar a la Sí. partida, seguir... No, però com a experiència, la veritat és que va ser molt divertit. Jo ho proposaria en el MIPEL, igual que diu la Rocío, ho proposaria. Per què no? Que passa que últimament ja tenim les partides agendades. Però hi ha molta gent que vol jugar al Blot, encara. Sí. Sí. I en No sé si heu estat mai allà. Jo a la Caua sí. Jo no. Jo m'he apuntat a l'Udoia de la Cau a veure si la propera sessió oberta i puc anar a veure. I en Francesc i la Rocío van fer un arnac, oi? Sí, però el vam fer de matí que no ho vaig veure. La Rocío està practicant per les Olimpiades. Va quedar segona la Rocío, veig, i en Francesc primer. Es va venjar per l'última partida que van fer. Però bueno, Mipel va guanyar com es diu, en visitante, no? Exacte. I no puc dir res més perquè no vaig fer res més. Bueno, contagiar sífilis a la gent no està mal. Sí. Sort que no va ser la primera nit, mira. No, la tercera. La primera nit no em van voler ensenyar el rol, la segona sí, un noi em va acceptar la meva proposta amorosa i me va ensenyar el rol, i la tercera va pillar. Però és lleig matar algú que acaba d'arribar a la segona nit. Ja se sap que no serà dimoni ni... Exacte, no. I tampoc... A veure, jo tenia clar que 2-3 nits com a molt i després em mataven. Perquè si no m'anirien donant molta informació. Molt bé. Doncs passem a la nostra sessió. Si voleu començo jo i ja us deixo. I ja està. I ja està. Perquè jo vaig tornar a jugar Espera, que vull moure-lo del xat, que si no, no sé bé. Aquí. Moc cap aquí. Aquí. Doncs jo vaig tornar a jugar al Skyrim, capítol 3, campanya 1. Aquí ens veieu jugant. I últim, no? Últim de la primera campanya, ara veurem si fem la segona. Que segons diu l'Adrià, resetegem personatges, jo que el tenia tot tutxat. I a destacar, vam estar 3 o 4 hores jugant, i jo als 4 torns ja ho havia fet tot. O sigui, la missió principal ja l'havia fet i vaig passar-me la resta de la partida matant els monstruïtos que apareixien per allà per tal que els meus companys poguessin fer les seves missions. Molt divert. I ja estava tutxat, vaig arribar al nivell màxim, i ara diu que resetejarem nivells i tal, i pobreta, la meva personatge estava dopadíssima i ara comença de nou. Però bueno. Hola Pratovic, li vol donar uns consells per les Olimpiades de la Rocío, ja que va guanyar. Com li agrada passar-li la mà per la cara. I què més es va jugar? A fora... Per un cop que pot. Per un cop que pot, sí. Bona aquesta. Què era això? Era el Take Time, això? Jo vaig estar jugant al Take Time. És això no, el Take Time? Sí. Sí? A veure, quin estàs ensenyant en aquest moment? No, això és un unlock. No, aquest no. Aquest és el mini Adventure Unlock, com es digui, no? Aquest deu ser un unlock dels petitons. Sí, aquest el van deixar mitges. Aquest és el Take Time. Aquest és el Take Time. Una aproximació al The Mind amb missions tipus la tripulació, per dir d'alguna manera. Hi ha, com a la caixa diria que hi ha 12 rellotges en 4 missions cada rellotge. Total, unes 48, si no vaig errat. Aleshores, cada rellotge té com unes petites missions que s'han d'anar complint, que en la imatge que tenim aquí es veuen en la carta on hi ha el 9, per exemple, es veu que hi ha com una coseta daurada, i en la següent també hi ha com una altra coseta daurada. I el joc es juga amb 2 jocs de cartes, l'1 al 12, la blanca i la negra, i es donen
4 cartes es donaven? Ja no me'n recordo quantes cartes a cadascú. Poquetes. No es donen totes les cartes, aleshores no saps les que juguen. Es pacta com fer la missió sense dir cartes, bueno, amb comunicació limitada. Abans de mirar les cartes, jo què sé, home, estaria bé que en aquí poséssim unes cartes que, no sé, és que no sé. A veure, per exemple, si això de sumar 12 o més, intentem no passar-nos gaire, perquè si no, després arribarem, ens passarem i no podrem arribar fins al 24. Les cartes, com a molt, han d'arribar a 24, no et pots passar més, com si fos un rellotge al final. La Laura diu 3 cartes, Dani. 3 cartes? 3 cartes. I barrejades, no saps si et venen blanques o negres. Tu barreges i el que et vingui et ve. I què anava a dir? Sí, es poden jugar unes quantes cartes cara enlaire, destapades. A 4 jugadors podien mirar 4 cartes. Clar, aquestes 4 cartes et donen molta informació sobre el que vols fer. Aleshores, per exemple, si jo què sé, en un de jocs ha d'haver una carta blanca i una negra que anin sumint més o menys 13, doncs potser pots jugar una destapada en allà perquè la resta no puguis saber més o menys a què anar. Les cartes s'han de jugar, cada sector d'aquests, el rellotge està dividit en 6 sectors i cada sector ha de ser més petit o igual que el posterior. O sigui, de més petit a més gran. I el més gran, com a molt, ha de sumar 24. Amb aquestes 3 normes, que és 4 cartes destapades, que els números han de ser ascendents i que com a molt un 24, cada rellotge juga una mica diferent. I està curiós el joc. A mi m'agrada molt i crec que els 4 que vam jugar és que vam fer moltes partides. I a poc també vas entenent-te i et van sortint millor les missions. Tot i que són cada cop més complicades, doncs també van sortint millor. Això, una mica de Man i una mica la tripulació. Bé, estava d'oferta això de primavera en una coneguda plataforma de venda online i vam aprofitar per comprar-lo i la veritat que ha funcionat molt bé. Crec que se'l van comprar un parell de la taula. Vas fer moltes partides, però fotos només aquesta. Em volies n'hi ha més, però n'hi ha més. Aquesta va ser la que jo vaig fer. Potser hi ha més fotos que no vaig fer jo. Bueno, senyal que estàveu concentrats. Exacte. Sí, i em van fer moltes, de partides. Mira, algú s'ha subscrit. Oh! Quin serà Steiner? Un tal Steiner. Mala gent. 2 mesos seguits, Ojo. Ja seguim. Què més es va jugar? Carcassonne. Cal que l'expliquem, aquest? Bueno, Rafa, havies d'ensenyar alguna cosa, no, a Carcassonne? Ai, sí. Perdona, l'he anat a buscar. Mira, la lloseta que vaig dir l'altre dia, la de la Sagrada Família, Més cap... una mica sí, més? ja. Aquí. Tapa't tu, Rafa, no passa res. No, és que no veig el que... No veig el que faig. Ai, una mica més amunt. Ara. Pues aquesta és la que van regalar el dia d'això. Mira, està en el tauler de joc. Està en el tauler de joc. Ah, sí? Mira, està la foto. A la dalt a l'esquerra. Ahí està. Que xuli. Com a dato curioso. Ve substituir la cruïlla, em penso, no? Bueno, deien que representava un monestir. Era un monestir? Això deien. El vam jugar sense monestir, nosaltres. El vam jugar només com si fos cruïlla. O sigui, el creuament de 4 camins. I no van posar ni pèl ni res. Com que és una lloseta inventada, m'imagino que es pot fer el que es vulgui. Bueno, encara que són inventades, tenen regles, O sí? Sempre hi posen regles. Ni tan mal. Sé que es van jugar unes quantes, de Carcassonne. Jo em vaig fer una primera amb en Rubio i després van seguir jugant amb Pau Turon, amb en Jaume, em penso que es diu aquell noi. No sé, no me'n recordo el nom. Sí. I van estar una bona estona. Jo crec que devien fer 2 o 3 més de partides. Sí, sempre surt alguna partideta a Carcassonne. Em segueix agradant, Els primers jocs que jo vaig tenir i em segueix agradant. Mira, un castillos i catapultes. Com és que estava aquí aquest joc, Dani?
penso que esteu aquí perquè alguna ment pensant va decidir que seria el joc amb el que fèiem el torneig entre associacions del 31 de maig del festivalet. Creu, perquè estic intentant manejar algú. Sí, ja el barnejo jo, tranquil, ves parlant. Vale. Ja està. Doncs volem fer un torneig d'això perquè és una cosa senzilla, que la gent no ha d'estudiar com jugar, ni com guanyar, ni com perdre. Aleshores, pot guanyar qualsevol de les 4 associacions i així no ens compliquem la vida, perquè sabem que hi ha associacions que a vegades no es volen quedar malament amb algun joc que no saben jugar o si és alguna cosa molt complicada, aleshores hem fet la mínima expressió. Algo divertit, que al final sembla una xorrada, però un cop t'hi poses a muntar el castell, a posar els ninotets allà darrere, a camuflar-los, tens ganes de destruir el castell de l'altre. Mira. Però el que has de destruir són, bueno, tirar els bitxitos. Tirar els ninos. Sí, has de tirar els ninos. Els ninos han de tocar el terra. Sí, però jo el que te vaig comentar abans, el vam jugar jo i en Xavi, allò per, vinga, va, juguem-lo i aviam què passa. I ens vam acabar picant. Allò que dius, hòstia, tio, començaves amb poques ganes i no, dona'm que t'apunto, que te rebento jo aquí. I l'Iker i l'Àlex també la van jugar i també es van començar a engrescar i reien i els hi va agradar. Els hi va semblar divertit. Quan el va veure, l'Àlex no tenia gaires ganes, però jo crec que al final... Ni l'Iker. I aquí hi ha distància, El que passa... Sí, no vam medir ni res, ho vam fer a ojo i vinga. Igual que la posició de la catapulta, també la vam posar on ens va sortir dels nassos. Però sí que és veritat que a la tercera bola que jo havia de llançar em va venir l'Iker dient-me, deixa'm provar. La va provar i va començar, hòstia, que sí, que té la seva gràcia. De fet, l'expansió ve amb una mena de ballesta gegant. Sí. Aquesta expansió i tot. Que nivelazo. També hi ha una expansió amb un volcà, hi ha un vaixell viking que també dispara coses. Tenen un munt de coses, aquesta gent. Mira, jo aquest al base el vaig jugar amb el meu nebot i amb el meu pare. Crec que és l'únic joc de taula que he pogut jugar amb el meu pare. Mira, la Rocío diu que ha convidat els de Kawa a venir a practicar el Mipel. Al final em penso que és més joguina que joc de taula, però té unes cartes que fan algunes accions que et permeten dir que és un joc de taula. Vam jugar sense cartes, nosaltres. Tothom juga sense cartes. Sí. I els Akawa estan convidadíssims, El vaig deixar a l'associació al joc, vull dir que poden venir a practicar. Podria ser una possible compra futura, no? Sí, però és que no sé si hi ha còpies d'això, ja. Fa poc em van tornar a treure, o si més no em vaig veure, perquè el buscava i un cop ja l'havia trobat no sé on, vaig veure més còpies d'altres jocs. Jo he vist l'expansió sí que hi és. Sí. Però bueno, segur que es troben, El que passa no és barat perquè hi ha molt de plàstic. Però per fer el torneig, quantes còpies necessitaríem? Jo crec que 4, perquè així jugaria un de cada associació i els altres poden o fent de la locució o vigilant que les altres taules no facin trampes, mirar que el nino ha caigut, que no ha caigut, i així està tothom una mica a sobre del joc. De fet, la catapulta ha d'estar a 1 centímetre de la... Hi ha una targeta que indica la distància. Sí, aquestes 2 targetetes que hi ha aquí davant. Sí, aquest, això. Del tapete, no? Ha d'estar a la distància del tapete. Sí. I els ninos també han d'estar, si estan a sobre del castell, poden estar tocant el castell tranquil·lament, per suposat, però si els poses a terra, han d'estar també a una distància de les parets. Perquè si l'ajuntes a la paret llavors no li pots donar. Clar. I el castell te'l pots fer com tu vulguis. És entretingut, per passar una estoneta. Al final és per fer uns riures al dia del festival... Sí. I fer germanor, no? D'això es tracta. Perquè a la tarda hi ha torneig de Tichu, no? O és la teoria? És la teoria, a veure si la gent s'apunta. No hem posat horari, estaria bé definir una mica els horaris. Jo crec que pel matí podríem fer un i per la tarda fer el Tichu. El Tichu jo crec que el faria a 4 rondes, a 4 mans, i qui guanyi ha guanyat. Per punts? Tampoc s'ha d'aplicar ni allargar gaire. I no sé si fer-ho a 1.000 punts o fer-ho a 500, No, 4 mans. Ah, 4 mans ja està. Vale.
4 mans i qui guanyi... O sigui, fas una ronda sencera de 4 mans i qui tingui més punts doncs passa. En cas d'empat, al final, doncs, qui hagi fet més punts o més diferència de punts i ja està. I es fa tipus suís, 3-4 rondes i ja està. Jo crec que seria el millor. Pues sí. Què més? Veig que es va jugar un Catan, també. Ja no cal dir res més, no, d'aquest joc? Que va ser molt ràpida la partida. Va ser rapidíssim. Ah, sí? Sí, va durar menys que una partida a Las Vegas, el Catan. Sí, sí. Sé que van començar amb les llosetes amagades, les van posar a l'atzar. Bueno, ja és a l'atzar sempre, no? I posaven els camins sense saber què hi havia a sota i alguna així. No, però no sabia si ho posaves a fang, a pedres o... El van fer cegues, diu la Laura. Pues eso. Però un cop ja has posat els inicials, sí que les gires, no? Per saber Sí, si sí. què toca. Exacte, però les primeres, les dues primeres... Qui va guanyar, Laura, al final? La Laura per pallissa. Sí. Sí, sí. És una bossona. Han de Va jugar fer la un- Laura i la Rocío. Sí. Duelo de cataneres. Uf. I deixem uns ganivets a sobre la taula? Pel que No, sea. no fa falta, vull dir que si no, no tornarien. Perdó, em diu. Mira, Això vol dir que sí que va abusar fort, no? mira, Rocío, cuando quieras, diuen. Ui, aquí hi ha repte. Mira, Laura, Challenge accepted. jo crec que segurament per festa major a Cassà igual fan un torneig. Sí. Podeu participar les dues en representació a Mipel i a veure qui guanya. Al final, Rocío Laura. Mira, aquí ja es veu com estan fent trapis. Estan intercanviant sí? ovejas. Hòstia, sí. Dius, final Rocío Laura, t'imagines que no arriba cap de les dues? Home, segur que arriben les dues, són molt bones jugadores. Mira, la Rocío va quedar segona a l'Arnac. A Caua. Mira, un Rafa. Mira que tema guapo. Ui, no! Holly. De què va això? Holin. Pues te'n vas a la Índia i fas la festa del Holi, bàsicament, aquest joc. És molt, ja ho veus, és molt vistós, molt colorit, ens va semblar molt, molt agradable de jugar. I us tiràveu pintura a la cara o no? Quasi. Començàvem, l'explico una miqueta, si us sembla bé. Sí, endavant. Començàvem des de la... Veus que hi ha tres... Un altre cop estic assenyalant la pantalla i no em veieu, però és igual. Comences des de la planta de baix. En principi, cada un havia de començar des d'una cantonada. No recordo que haguessin començat així, però bueno. I es posaven unes fitxes, aquestes taronges que hi ha aquí a baix, que són uns carmels. Es posen en... Bueno, hi ha una posició per posar-les. I la idea és jugar aquestes cartes que tens i complir el patró. Per exemple, aquesta primera carta hi ha 3 vermells en diagonal. Vale, doncs un d'aquests vermells és la teva figura, que és aquesta que es veu que tinc jo agafada a la mà, del mateix color, per suposat. I les altres dues són fitxeres de color que tens. I has d'intentar fer aquest patró. Què passa? Que si tu, en el moment de fer el patró, una d'aquestes fitxes impacta contra una altra persona, impacto directo, se la queda, és com si tu li esquipessis la teva pintura, te dona punts i també te sumarà punts al final de partida. I has d'anar, doncs això, intentant jugar les cartes per fer els patrons que surten. Tens 3 seccions. Una és obligatòria, que és la de jugar la carta, l'altra és la de moure el teu nino, el teu mipel o el teu peó, com se li vulgui dir, i l'altra és la de pujar de nivell. Per pujar de nivell has d'estar envoltat de colors octogonalment i que a dalt no hi hagi res, per suposat. Llavors pots pujar. Què passa? Que les fitxes del teu color que estiguin a baix al final de partida valen 1 punt, a la segona planta valen 2 punts i a la tercera planta valen 3 punts. Si tires colors a la planta de dalt i just a sota d'aquella casella no hi ha res, el color en comptes de quedar-se cau cap avall. O sigui, has d'anar jugant una mica estratègicament. El curiós és que vam acabar la partida, la vam jugar 4, eren en Xevi, en Ferran, l'Ivan i jo. I vam acabar tots
va guanyar en Ferran d'un punt, però és que vam acabar, m'ho invento, 40, 41, 42 i 43 punts. O sigui, vam acabar correlatiu. Això està bé, Sí. que la diferència de punts sigui poca, perquè si són jocs d'aquests, que un Sí, té però- 200 punts i l'altre en té 20, No, és que realment podria haver molta diferència. El que passa és que, mira, va sortir així. Perquè ells van jugar a impactar-se, o sigui, a fer patrons que impactés contra altres jugadors i així esquitxaven colors i els hi sumava punts al final de partida. Jo vaig jugar a anar pujant i anar escampant el meu color per guanyar més punts a les plantes altes. També hi havia unes cartes com aquesta que el que feia era modificar la partida de manera que puntuessin el doble o que variaven una miqueta la forma de jugar. A tots ens va agradar molt, la veritat. Ens va semblar un joc molt senzill de jugar, molt agradable i molt maco. Segur que m'he deixat alguna coseta, però bàsicament l'important era això. a grandes trasgos, ja està bé. Mira això, Xurfo, primera intervenció. Ei, Bon dia, benvingut. Rubio. Iep. Diu, perquè us va sortir carta de punts extras en impacte directe i canviar l'estratègia. I què dic, segons les regles es poden jugar fins a 3 cartes d'aquestes. Nosaltres vam jugar amb una i vam tenir més que prou. Sí, perquè t'aliava. Però molt maco, la veritat, molt xulo. Bueno, les cartes aquestes és les que et deuen marcar una mica cap a on va la partida, no? Bueno, i els patrons aquests. Sí, són unes petites modificacions. Els patrons, el que sí que és veritat és que hi ha cartes que tenen només els 3 colors i hi ha d'altres que tenen els 3 colors i el dibuix d'una flor. El dibuix de la flor és la posició on has de posar el teu personatge. Aquelles t'obliguen a posar-lo en aquella posició exacta. Les altres no, les altres et permet posar a qualsevol dels colors que hi hagi marcats. També podies fer una cosa que era posar tu el teu personatge a sobre d'un color d'un altre i aquest color te'l menjaves tu. Eren punts que li donaves a final de partida, però potser t'interessava segons l'estratègia o la carta que volguessis jugar. No sé per què poso cara d'emocionat en aquesta foto. Sembla que hagi de ser d'equilibris o alguna cosa Sí, que sí. aguanta. Un posado, és un posado. Exacte. Rafa, posa cara, que faig foto. Home, visualment el joc és espectacular, eh? Sí, atreu molt. I s'ha de dir que el material és molt bo. Vull dir, el material és de qualitat, les fitxetes són molt xules. El tacte són molt agradables. Pues sí. Next. I ja no vaig jugar res més. Bueno, sí, a les catapultes. I aquí hi havia en Borja i l'Aleire jugant al Rei de los Rei dels Dados, Dados. que crec que en Borja va fer 10 punts i l'Aleire uns 30 i pico o alguna cosa així. Ja sabem qui es va menjar Zerax, doncs. Bona pallissa. Mira, foto general. Aquí veiem la gent jugant al Catan, al Royal... Ferran està rient, això és que és divertit, no? Això és que devia guanyar. O que va guanyant, sí. Com sempre. Doncs fot-li, Royal. Vinga, va, Vegas. Fot-li! Bé, el Casino Royal, no? Las Vegas Royal, perdó. El Casino Royal devia ser una pel·li. James Bond. Bé, tens aquest hexàgon. Aleshores, cada un d'ells has d'anar amb un número de daus, no? De l'1 al 6. Primer vam jugar sense la part de Las Vegas, que serien aquests plafons grocs que hi ha més externs de l'1 al 3, i vam jugar al bàsic, el que seria Las Vegas sense el Royal. D'acord? Com es juga això? Cadascú dels jugadors té un set de daus, un set daus petits i un de gran, si no recordo malament. Poses uns bitllets trets de l'atzar. Nosaltres ho vam fer també amb regles clàssiques, que ens va explicar en Ferran, no era el que jo havia llegit en el manual. El que fas amb els bitllets, o el que vam fer amb els bitllets, era els vas traient, mentre no sumin 100.000, vas traient bitllets. Aleshores, pot ser o un sol bitllet, perquè crec que n'hi ha algun de 100.000, o 4 bitllets, potser si són 30, 30, 30 i un de més gran, no? Quan vas traient bitllets fins que sumen 100.000 i això ho fas 6 vegades. Aleshores, el número més gran el poses en el dau 6,
Després en el 5, en el 4, en el 3 i en el dau 1 queden els bitllets més petits, no? Els que sumen menys. Què passa? Que encara que sumin menys, potser un dels bitllets pot ser molt gran. Jo què sé, un podria ser de 80 i l'altre de 30, com en 110. L'altre podrien ser 40, 40, 40, 50. Bueno, no, 30, 30, 30, 50. Però bueno, el tema està en que ho ordenes segons la quantitat final, d'acord? Vale, com jugues? Tires tots els daus a la safata que hi ha al mig i tries un dels números que apareix. Treus tots els daus amb aquell número i es reserves en el mateix número. Per exemple, aquí en aquesta foto que estem veient, si no es mou més, a veure, hi havia que algú havia reservat, per exemple, tres tresos, el vermell hi havia reservat 3 tresos, no? El blau havia reservat 2 tresos i el lila havia reservat 2 liles. Vale, doncs, un cop feta la tirada aquesta, el que ha tirat, jo què sé, podria reservar els 4, que en té un fotimer, o podria reservar els 6 perquè no n'hi ha de reservats. Bueno, tots els daus que siguin del mateix número. Per exemple, podria haver triat els 2 6 i reservar-los. Vale? Per què ens servia reservar els daus? Bé, doncs és un joc de majories. Al final, quan no quedin daus, qui tingui més daus s'emporta el bitllet més alt, el segon bitllet, i si hi ha més bitllets, doncs el tercer, el quart, el cinquè. D'acord? El dau gran, si veieu, n'hi ha un dau que és més gran, en la safata és el que té els puntets negres, aquell dau val per 2. La gràcia del joc és que si s'empata a número de daus, incloent que el gran val el doble, els daus s'eliminen. Per tant, el que interessa normalment és no coincidir amb el número de daus per no perdre l'aposta. Però, si veus que algú se t'està escapant, doncs potser et pots sacrificar per el bien comú i putejar-lo. Bueno, doncs amb aquesta xorrada fas 3 rondes. Qui té més punts al final de partida guanya. Cada ronda guardes els bitllets cap per baix. Vale? La primera ronda la van fer sense la part de Royal, o sigui, només això. Val? Qui té més daus a un color s'ho queda i es queda el bitllet més alt, el segon al segon. A la segona ronda el que van fer és posar la part de Royal. La part de Royal són aquestes plaques grogues que he dit abans. Crec que hi havia 8 plaques i aquestes plaques tenen 2 cares. Cada una d'elles és un minijoc i ho pots posar a tants costats com vulguis a l'hexàgon. Nosaltres ho vam fer a 3 costats, que és el que normalment diu el manual, que els que donen menys punts en teoria, doncs hi poses un petit joc extra. Hi ha jocs més xorres i jocs més aleatoris o algun joc de més picardia, però bueno, això ja depèn de la fitxa. Per exemple, en el 2, per exemple, tiraves els daus, 2 daus negres que hi havia a part, i després havies de dir si el número que et sortiria era més alt o més baix. Podies parar quan volguessis i si acertaves, doncs seguies guanyant més monedes. Anaves movent la fitxeta, que hi ha una fitxeta que hi ha amb una fletxa, la vas movent cap a la dreta. Podies guanyar un token negre, que el token negre és per resetejar la teva tirada i si no, a final de partida valen 10.000, si no guanyaves 20.000 o 40.000 o 50.000. Bueno, pots anar jugant fins que et canses. L'última fitxa era com jugar xinos, tenies 3 fitxes, te les amagaves i em posaves en el puny les que volies, entre 1 i 3. Si en treies una, guanyaves 2 fitxes aquestes negres per resetejar daus, si no 30.000 i si no 40.000 moneda en bitllets. Vale, doncs treies les fitxes que volies. Si el rival de l'esquerra acertava el número de fitxes, doncs ho perdies tot. I si no, guanyaves el que et deia la recompensa. Bueno, cada un minijoc, és igual. Al final de 3 rondes, qui té més diners guanya. I cada fitxa negra, aquestes que resetegen els daus, doncs valia 10.000. 3 rondes són? 3 rondes. Doncs és prou ràpid, no? Molt senzill el joc, pots jugar qualsevol i té aquell punt de pique d'anar a putejar algú potser amb els daus o d'anar a agafar potser bitllets encara que no sigui el més gran a cada un dels números. Bueno, has d'anar jugant una mica amb els daus que et surten. I el fet de que puguis resetejar tirada també... Et pot interessar si segon en majoria, sí, no? Sí, t'emportes el segon bitllet. Per exemple, aquí en el número 2 n'hi ha 60 i 60. Tant si ets el primer com el segon, t'emportes 60
60.000. I si ningú s'emporta el segon, es queda aquí? Es queda a la banca. Se'n va a la banca, se'n va fora. Està guai. És un joc d'aquests que per tenir associació estaria bé, perquè ja et dic, s'explica en 2 minuts, això. Si es porta saldant mesos, no, aquest joc? Sí. Bueno, sí. depèn de la botiga, perquè te'n vas a alguna botiga i diu 50 euros i l'altra et diu 15. Bueno, jo el vaig trobar a la juganera, que el tenien barato. No tan barato com altres, però me'l vaig comprar allà. I jo ja... sí, no, es va jugar més coses. El que no sé si hi ha foto, però es va jugar més coses. Crec que les fotos que queden ja només són de Skyrim i Take Time i Unlock. Sí, ja està. Doncs es va jugar l'Unlock i també es va jugar un Turing Machine, després a última hora. No sabia si l'havíeu jugat al final. Estava per allà... Doncs explica'l. Turing Machine, posem alguna foto de la BGG, potser, per explicar-lo. Vale. Vés explicant mentre busco. El Turing Machine és un trencaclosques, és un joc de deducció, no? Suposo, això deu ser. Però té com un mecanisme, que són unes fitxes perforades, molt estil anys 60, suposo que deu ser això, on et responen a diferents preguntes que formula el joc a través d'uns números que tu has triat. I és com molt difícil d'explicar això. És difícil d'explicar quan tens el joc davant i estàs veient la solució, i ara sense el joc encara deu ser més difícil. Estoy en ello. Tranquilo. Finalitat del joc, aconseguir desxifrar un número de 3 xifres on cada un dels dígits van de l'1 al 5. Pot tenir números repetits o no. Si van del 111, per dir alguna cosa, fins al 555. Aleshores, això es juga... El que es pot jugar és amb una aplicació, si no en el manual tens algunes partides que pots provar, però clar, el joc et permet, jo què sé, potser deu tenir desenes de milers de combinacions i en el manual n'hi ha unes poques. Vale. Doncs aquí el que ens està ensenyant, veieu, és una partida on només hi ha 4 preguntes. Vale? Tries un número, aquesta persona que ha agafat està jugant una persona sola aquí. Ha triat el 213, que és aquest 2 blau, aquest 1 groc i aquest 3 lila, i ha agafat la pregunta, la quarta pregunta. Si veieu en aquest... Bueno, no, si és un podcast, potser no ho veuen, d'acord? Hi ha com una zona central on hi tens una targeta amb una pregunta i el que dèiem de la targeta perforada. D'acord? Aleshores, la pregunta et diu, m'ho invento, el número blau és major que el 3, o el número blau és igual al 3, o el número blau és menor que el 3. Vale. Aquest número blau pot ser qualsevol cosa, però aquest número blau es basa en el número blau, que és el primer que tens, el de més a l'esquerra, que tu has agafat. Tu pots triar els números, he dit, de l'1 fins al 5, doncs tu tries el que vols. En la mostra crec que hi havia un 2. Per exemple, si tu poses el perforat a darrere i et diu que sí, d'acord, t'està dient que el blau serà més petit que el 3, perquè tu tens un 2. Com el teu 2 és més petit que el 3, la resposta és que el blau serà més petit que el 3. Ha quedat clar? No ha quedat clar. Per mi sí, però suposo perquè sé jugar-lo. Vale. En aquest, per exemple, en aquesta mostra que hi ha a la imatge, que alguna gent no veurà, però ara sí que l'estem veient, hi ha que el blau és més gran que el lila i el groc, o que el groc és més gran, no, més petit, perdoneu, el blau és més petit que el lila o el groc és més petit que el blau i el lila, o que el lila és més petit que el groc i el blau. Vale? Ara mateix, si miréssim el número de baix, que no sé quin era un 214, Carlos? Un 213? El que estava ensenyant el paio... Espera, és que és una imatge Una supergran. mica més cap a baix. Més cap a baix diria que era un 212, 213, 214...
No me'n recordo. Bueno, el més 213. petit era el groc, vale? Per tant, ja no 213 m'acordo. i diu que ha fallat l'A i el C. Vale, la pregunta era si el no sé què era més petit que el no sé quantos, que sí? Sí, ha preguntat l'A i la C, i l'A i la C són... La C és si... Es que l'alemán lo tengo oxidado. Vale. No, però la pregunta en aquest era si el blau era més petit que el lila i el groc o el groc era més petit. En el nostre cas, el groc era més petit que el blau i el lila, perquè era un 214. Val? L'1 era el més petit, l'1 era el groc. Com el groc és el més petit i ens ha dit que sí perquè la resposta estava dient que sí, tu ja saps que el groc és el més petit. Tu el que saps és que el groc és el més petit. Val? Aleshores, amb la resta de preguntes, n'hi ha 4 en aquest cas, un cop has fet les 4 preguntes i has triat bé els números, perquè potser no els has triat bé i tampoc t'ajuda gaire, has d'aconseguir trobar aquest número de 3 xifres. Joc de deducció, aleshores va per rondes i qui l'acerti abans doncs guanya. Al final de les rondes dius si el vols resoldre o no el vols resoldre. I la Laura diu que pels que són de lletres va ser complicat d'entendre, però un joc molt entretingut. I la Leire el va entendre superràpid. La Leire el va pillar superràpid. Li estava explicant en Borja, que en Borja crec que és informàtic, i li estava explicant a la Leire com anava. Bueno, de fet, vam estar parlant que a la carrera vam estudiar la màquina de Turing. La veritat és que en Borja li estava explicant i jo em vaig costar per dir, aviam si pillo alguna cosa, perquè no... De 3 vegades que l'he vist encara no l'he pillat. És que és complicat perquè la pregunta sembla com genèrica i dius, com m'està resolent això el que jo estic preguntant? I no, és que es basa en els números que tu has triat. I a vegades costa com de veure el que t'està responent la targeta perforada. És com difícil. Aleshores, tens un blog per anar-te marcant les teves coses, després, per veure són aquests números, no són aquests números, com totes les deduccions, com, jo què sé, la cerca del planeta X o qualsevol de deducció. O l'alquimistes mateix. Que aquest recordo que el vam jugar després en modo molt difícil i va haver-hi algun cas que si tots teníem la resposta com a és correcta, però la deducció era diferent. Perquè no s'acaba d'entendre ben bé, era com raro la resposta. Jo no me'n recordo. Sé que al nivell difícil el que poses són 2 targetes en lloc d'una de preguntes i només una de les dues compleix ha de complir el criteri, la qual cosa una és falsa i et complica una mica el tema de deducció. Però és xulo, perquè realment el nivell fàcil, mitjà, normal és senzill, potser amb 3 rondes ho tens fet. Sí. I amb el nivell complicat almenys necessites més rondes, que també és una gràcia. Pues sí, I pots tenir fins a 6 preguntes. És com un hexàgon de la A a la F i pots tenir fins a 6 preguntes diferents. Depèn també la dificultat del joc, de la partida. Aquest està a la BGA. Aquest és molt xulo de joc. A més, pots jugar en solitari. Aquest sí que és un joc que pots jugar en solitari perfectament. Un cop el vaig jugar amb un compi de feina, online. És molt xulo. Jo aquest me'l vaig pillar per jugar sol i mai l'he jugat sol al final. També tinc algun joc per jugar-lo sol i no acabo jugant mai sol. És que a mi aquests sudokus ja m'agraden. A mi trencar-me la closca. Aquest és el típic joc que a la Leire li agradaria. I mira, el va pillar molt ràpid. Li va agradar. Home, amb lo ràpid que el va pillar segur que li va agradar. Qui va guanyar al final? Jo em vaig fer una amb la Leire, en Borja i la Laura i el van pillar 2. Ara no sé si l'altre que el va acertar va ser la Leire o la Laura. Crec que la Leire. La Rocío diu que a la Leire li fa comprar. De fet, tenen ells la meva còpia ara. Els hi vaig deixar perquè jo marxava. No sé si vau fer més partides, Laura, després. Però és entretingut. El problema és que després s'ha d'ordenar bé, perquè si no després els codis no els trobes ni per Cristo, tio. Perquè s'han d'ordenar segons per ordre ascendent i com tenen 4 colors diferents, és com complicat tot. Tot ell és com molt críptic. És molt El Codino també és un joc, no? Sí, ordenar-ho també. Ara li encanta l'Aiden també. Hosti, Ja els pots apuntar a enginyeria informàtica?
perquè Sí. les màquines de Turing se les portaven, Que, bueno, per qui no sàpiga què és la màquina de Turing, la màquina Enigma, és un invent que va fer el senyor Alan Turing per tal de desxifrar els missatges nazis que s'enviaven. I ho va desxifrar perquè sempre començaven amb Heil Hitler. I tenint aquesta combinació de Heil Hitler, a partir d'això podien, amb aquests diferents estats i zeros i uns, doncs desxifrar el missatge nazi. És interessant. Hi ha una pel·li, com es deia? Que en Cumberbatch era Alan Turing? Sí, no me'n recordo com es diu, Enigma, pot ser? Descifrando Enigma? Pot ser? Pot ser. Pot ser. The Imitation The Game. Imitation Game en anglès? Sí. Doncs molt recomanable. Pobre senyor va morir a la presó. Està una mica zumbao, també, Bueno, és que el van empresonar per gay i va morir a la presó. Mira, veus, ara ho diu la Rocío. Pobre Tony acabó muerto por gay. Li han posat una estàtua que està assegut en un banc menjant-se una poma o alguna cosa així. Pobre senyor. I con esta alegre història, hi ha cap més joc per comentar el passat divendres? Jo no vaig jugar res més. Jo tampoc, i no recordo cap altra partida. Un unlock que no sé com va acabar. No va acabar. No va acabar. No va acabar. No, vam començar, érem jo, bueno, el Burro Delante i jo, l'Àlex i en Xevi, en Xevi Alzina, però estaven fent servir, no, i la Patrícia, collons, però estaven fent servir el mòbil de la Patrícia i ella havia de marxar. Llavors vam dir, a tomar pel cul a la perra. I el vam deixar mitges. Bueno, mitges no, acabàvem de començar-lo, vull dir... I a més estàvem estancats, ja. Que alegria. Sí. A vegades costa arrencar això del bloc. Un cop després arrenques, ja en pilles dos o tres i... Aquest era el segon que feia, bueno, que intentava fer, millor dit, i sí, encara me falta rodar una mica. M'atreu, me crida molt l'atenció, però encara l'haig de rodar una mica. Hi ha nivells i nivells, també. Hi ha alguns que a vegades no pilles ni... No sembla ni que tinguin criteri. Aquest me sembla que era intermig. No era ni el fàcil ni el difícil. Ja no per la dificultat, sinó és que a vegades no aconsegueixes trobar el fil conductor de la història i són aventures que no et van bé. No sé com dir-ho. Però ja no em va bé d'aquests. Buah! No treguis la caixa. No, estic comptant. Jo aquí a casa tinc 8 caixes. I cada caixa van 3, no? I a cada capsa van 3, sí. I tinc un parell de petitons, també. No, n'hi ha un fotimer ara mateix d'unlocks. Però funciona molt bé, No, sí. El primer que vaig jugar em va agradar molt. No me'n recordo quin era, la veritat, però, hòstia, estava guapo. Però és sempre això de que la carta verda és una eina o alguna així, o un mecanisme? Sí, els mecanismes sempre són mecanismes que van amb l'app normalment. Després tens les clavijes aquelles que has d'ajuntar dues cartes, una blava i una vermella. Això també apareix sempre. Els mecanismes, això. I després cada un té coses diferents, des de fer coses amb el mòbil, jo què sé, girar-lo, moure'l o el que sigui, o que la capsa tingui coses, o coses amagades, o què sé. És que tenen de tot. N'hi ha un d'un assalto al tren, no?, que va com unes bales i les has de fer flicking per... Com estic sí. Havies de fer alguna cosa amb les bales, no me'n recordo. I el de Star Wars també té la seva gràcia, l'última aventura. El de Star Wars m'ha dit que és molt fluix, Jo m'ho vaig passar bé fent-lo, No serà el millor, però estava ben aconseguit, ambientat. Estava bé. Crec que d'aquest tipus... Quant, què? Perdó, de nivells, vull dir, fàcil, mitjà i difícil? Sí. Crec que sí. Aquests tres i ja està. Crec que d'aquests tipus escape room, el Loc és el que millor ho implementa. És el que millor funciona. Sempre he dit que els TCG a mi em van agradar, els Escape Tales a mi em van agradar, però no són els Unlock, El guai dels
Cape Tales és que eren 3 històries que estaven vinculades. Era una sola història, perdó, com amb 3 mòduls, estava partit, però sempre amb un mateix guió que portava cap al mateix. I, hòstia, estaven ben aconseguits també. Si no els heu fet, ja els estaven liquidant també aquests. Tinc present portar el Cròniques del Crimen. Jo també el tinc. Tinc les ulleres també, si voleu. Sí, també No les sé si tinc. tens ulleres. Tot Home, i- doncs, tot- si el tot i que portem el- dos, es pot fer la mateixa història amb tots dos, perquè dos puguin mirar el mòbil. De què va això de les ulleres? Perquè tu tens el mòbil, tens el cas allà, i en algun moment tu entres en una sala, per exemple, la partida tutorial ha mort una iaia, i tu arribes allà a la sala on està la iaia, i et poses agafes el mòbil, i poses unes ulleres, i fes així com si fos realitat augmentada, i fes així i vas mirant, mira, veig aquí que hi ha un sobre, aquí hi ha un gat, i tu vas buscant les cartes, i una altra persona treu, vale, hi ha un sobre, hi ha un gat, hi ha un no sé què, hi ha un pastís. Hi ha sang, no sé què, sí. Aquí pues, pot molar. Després has d'anar a diferents localitzacions i tot es fa amb el mòbil, amb QRs i tal. I al final la gent no fa servir les ulleres, No, i amb el mòbil ho mou així i ja està, perquè també tens un temps límit. I si una persona ho mira i després ho vol mirar una altra persona, el temps va corrent. I si et mous d'una localització A a una localització B, també passen certes hores. I potser una persona que tu esperaves trobar al port, m'ho invento, doncs aquella persona està allà de 2 a 3. Si arribes a les 4 ja no hi és. I després aquestes coses. No és un escape room, és més investigació, però està guai. Però també tens un temps límit per completar-lo. sí. Vale. Jo al final el que feia era agafava la tablet així gran, el posàvem allà, i per escanejar les cartes doncs passaves la carta per la càmera i ja està, no? Però la gràcia del mòbil al principi està guai. I en lloc de moure't tu, també el que pots fer és anar movent amb el dit l'habitació i Sí. la veus tan tranquil·lament. El que vam jugar aquest estiu, em penso que va ser amb l'Eva, va ser el de Detective, una història de no sé què, que és així com narratiu o no et sabria dir, que també va passant el temps, i molt guapo també, però muy mucho, El Detective base el posa molt bé, que també has d'anar agafant notes i tal. Jo Sí. d'aquest de Detective tinc el de Dune. Com no? Clar, l'han Vam posat fer per les terra, tres primeres i molt bo. El I primer. els Sherlocks els heu provat, oi? No? Aquests que són petits? El Sherlock n'he provat dos, a l'infantil, que es diu Surikuri o alguna així, i un que té l'associació d'un avió, em penso que és. O sigui, jo tinc una casa a la mina abandonada, la mina prohibida, no sé, alguna cosa així, i mai he tingut temps de jugar-lo. Mai. Té la seva gràcia, però es juga diferent. I el tema està en que tu jugues... Pots jugar unes cartes, però per jugar unes cartes te n'has de descartar unes altres. De les que et descartes i no veu la gent, tu te'n pots en recordar, però no les pots ensenyar. O alguna així anava, I després n'hi ha altres que tu deixes a sobre la taula, que aquelles pistes queden tota l'estona. Perquè les pot veure tothom. I aleshores, amb aquests trossets d'informació que tothom més o menys recorda, has de fer la història del que ha passat. Si tu Aquest va sense mòbil i sense res d'això. Com? Aquest va sense mòbil. Aquest va sense mòbil, sí. Más o menos. Que sí, Carlos? Más o menos és així. És que la Rocío diu que tinc jocs fins i tot al sostre, perquè mira cap a dalt per vale. Dune. És que tinc dues lleixes aquí, a la primera tinc Roy i a la segona tinc Dune. És que té por que li caigui al cap. Sí, No, les bigues del sostre són jocs. estaria bé. Doncs això. I els èxits, a mi, pues, sempre m'han semblat el fet d'haver de trencar, doblegar i tal, em tiren cap enrere. Hi ha gent que el que fa és se les copia en paper i el que sigui i Sí. el que fa és doblar el paper. Nosaltres ho havíem fet, però al final també et trenca una mica l'experiència haver de fotocopiar-ho tot abans de començar i tal. Fa pal. És com fer un Legacy i anar posant enganxines. Després hi ha el detective assessor, no? Sherlock Holmes detective assessor, que és més aviat. Aquests no els he fet, jo, aquests. Que diuen que és xungo, i que al final és
segons les pistes que hagis trobat, al final tens una puntuació i et comparen amb Sherlock Holmes i normalment Sherlock Holmes està al sostre i tu estàs al -2. Enfonsat en la misèria. Sí. No l'he arribat a jugar tampoc, aquest. No, em van sortir molts. Quan van començar a sortir els unlocks i tot, em van sortir moltíssims. Sí, de qualsevol temàtica en treien. Sí, de fet, d'aquests de Crònica del Crimen, que els tinc tots. Hi ha un tipus Kids on Bikes, o tipus Stranger Things, de nens buscant misteris i tal. Hi ha un altre de viatges en el temps. Aquest va ser la segona edició, no? Que van treure un de futur, un del passat. I aquell que anava tipus vudú, el vas tens? S'ha ido, s'ha cabreado. Se enfadó. Hi ha Crónicas del Crimen, 1400, 1900, 2400 i Crónicas del Tiempo. I estava preguntant, aquell que és un Cròniques del Crimen, però que estava com basat en tipus cultura vudú, així, Orleans i tal, que va sortir? Deu ser el dels nens, suposo. El tinc a dins de la caixa base. No m'acuerdo. No me'n recordo de com es deia. Molt bé. Mira. Se va. Crónicas del No sé bé. Bienvenidos a Redview. ¿Qué et dius, Dani? A ver, pot ser. A ver, déjame ver la imagen que tienes. No, no és aquest. Què és el que dic que és tipus... The Dark Quarter. I és Crónicas del Crimen, també, això? The Dark Quarter. I també hi ha Sí. un noir aquí. Aquest anava, sí. A veure, és que jo parlo de quan va sortir això en Kickstarter i a saber. BGG, The Dark Quarter. Narrative Heavy Up Driven Game. Heavy metal. Heavy Metal. The Dark Quarter Forum, a veure. Mira, veus les ulleres, Rafa? Vale, per aguantar el d'això, no? Sí, el mòbil, Joder, el sí. mòbil el poses aquí, aquí, i et poses les ulleres així, i vas veient... I quedes ben maco. A veure... L'experiència està guai. Ara fas 2 o 3 vegades i ja apaques les ulleres. Sí, clar. No sé, aquest té daus i té més coses, Això del Dark Quarter. No va ser lo mismo. No tiene mierda el mòbil. Doncs no em sona, el Dark Quarter. Jo tinc aquest, el Red View, el Noir i les expansions que us he dit. I ja. Sí, perquè aquest... El Dark Quarter aquest era com una reimplementació d'un altre que havia sortit, però no me'n recordo de què. Bueno, en fi, és l'Aki Dak i tal, del mateix editorial. A veure, les localitzacions. Al laboratori no sé què, que hi ha el QR per dir he vingut al laboratori i parlar amb la Lou Chin. Quantes coses. ¿Cuántas tarjetitas? ¿Y cuánto poco tiempo para jugar? I aquí hi ha Acostuma a passar. aquí hi ha el taulell. El viernes. A les lupes vas posar les cartes que vas trobant als escenaris, després a baix apareixen els interrogats i tal, i se fue. Mi han tirat un got d'aigua a sobre del taulell aquest 2 vegades. I la mateixa persona. Ho has dit amb un to d'emprenyat, No era en Pau, No, eren xus. Però no hi havia una norma. Si li passa res al joc, hi ha una bona notícia i una mala notícia. La bona és que et quedes al joc. La mala és que me n'has de comprar un. I te'l va comprar? No, perquè vam poder jugar ràpid i la sangre no llega al río. però la espina està clavada.
Ahí està, sí. Ha tornat a jugar amb tu a jocs de taula? Alguna vegada, sí. Ah, vale. Al casino poc ens passa, també us ho dic. Ja. Però bueno, tenir les normes de si hi ha un joc a taula no hi ha begut de taula, així que... I tan mal. Bueno, anem plegat, no? Que són les 11 i aquí la gent vol anar a dormir. Sí, ja no deu quedar ningú. Queden Ja 4 espectadors i 2 sou vosaltres. La gent se'n va sense dir adéu, sense dir res. Són els Per què? malvats. No sé, podeu mirar el que hi ha a l'Udoia o què? O ja ho Per mirarem? la setmana que ve? No hi havia gaire, em penso. Mirem-ho, mirem-ho. Aviam. Crec que hi havia una cosa rara d'en Rubio. I s'acabó. Exacte. L'estrategueti. Que hi ha Ja en Rubio familiar. i tu. Veieu, ja familiar. Ah, m'han apuntat a mi? Que bé. Sí. Ah, doncs tinc una partida jo, que bé, a les 9. L'agazo sense saber-ho. I diu, cap petició més? Arboretum, Neutopia. O Neutopia. Neutopia no, por favor. És el que em penso. Per què no? No sé. Espera, que no sé si és el que em penso. Ah, no, no sé quin és aquest. És un d'uns colors que hi ha 3 seccions en el mapa, no? No, El Neutopia no és aquell que té el mapa partit, o el taulell partit en 3 no és, seccions. no és el Neoville. No, Neutopia. El vaig a buscar, que el tinc a baix. Ah, vale, doncs aquest no l'he jugat ja. Vale. No sé quin és. Veig molts discos o molts colorinxis. Que guai. Una familiar i ja la Rocío, ¿no? La familiar. Ja la Rocío, la familiar. Será todo... Amb en Rubio, jo crec. Diversión a raudales. Sí. És el que tu dius, Rafa. I què tal està el Neutopia? No l'he jugat. Ah, vale. El Però tinc el a baix, però no l'he jugat. Té com a jupa i a mi m'ha tret molt. Tinc ganes de jugar-lo. Pues mira, digue-li en Rubio que el porti. No, sembla curiós, una mica mandar l'Stone. A mi em va semblar... Sí, a mi em va treure la idea, la veritat. Vull dir, el tinc per això, perquè em va treure la idea, però com no me da la vida no m'hace para respirar... ¿Qué Rocío? Digo la Rocío. Jo puc portar el Lynch, Carlos, si vols. Que el vam jugar a la BGA. Jo No tinc. encara no tinc partida, però crec que l'Adrià volia fer capítulo 1 o campanya 2. Un altre cop. Que pesaos. Reincidentes. Jo últimament estic allà tancat. Si no és Roll, és Skyrim, i si no és Microsoft Minions. El problema és que us tanqueu allà i no sortiu de la cova, tio. Sí. Parece prepubers. Molt bé. Doncs gràcies per tornar, Rafa. Pots venir cada setmana, si vols, ja ho saps. Sempre que es pugui. El dimecres pots venir a jugar a la BGA, també. També, mira, va venir en Francesc l'altre dia. Gràcies. Per l'oferta. No cal entrar en trucada. I amb el mòbil pots jugar a la BGA. No l'he liat, per entrar aquesta vegada. Molt No, bé. ja ho tens tot automatitzat aquí, ja. Està controlat, esto. T'ha sortit Vam estar gratis el aquest mateix. cop. Una horeta o així vam estar, no, també? Sí, més o menys. La BGA se'ns va allargar l'altre dia, eh? La partida del Forest Shuffle va ser llargueta. Una hora i pico, crec. Bueno, us vaig guanyar i em va valer la pena. Està bé. Abans de començar ja sabia que no era mi juego. En fi, Per un punt, per un punt vam d'allò amb el Francesc, sí. amb el Francesc. Farem BGA, doncs, dimecres? Sí, per què no? Vale. Organitzar-me. Tres bien. Per cert, hi ha d'oferta el joc aquest, com es deia, bueno, l'oferta, que et sortirà en castellà. El que t'he passat abans, Dani, com es deia? Ah, vale. El Màgic Animal Atleti. algo? Això, Màgic a l'atlet. Una Però auto el bo era l'altre, multipartida, diuen. segueixo dient que el bo era l'altre, no? Sí, jo també crec que és millor l'altre. Que hi ha el tema apostes i tal, no? No sé, en Carles Parra ens va recomanar aquests dos i després ens va recomanar també el Monopoly aquell que era de Freaking, Sí. El Knockout. el Knockout. Aquest el va portar algú aquí a mi. El va portar en Francesc. Cert. El va jugar el meu nano i em va obligar a comprar-lo. Ja el el tens? Sí. Porta'l un dia, que jo el vull provar. Està bé o no està bé? És una xorrada. És una xorrada, però és molt divertit. Molt.
Li treus el nom de Monopoly i ja es converteix en el joc perfecte. Clar, no, normal com tot. No, és molt divertit, és molt divertit. Pots putejar. Aquí no és allò de me compro esto, no, el dedito, no. Aquí és fer punteria i anar a putejar els altres i intentar, intentar guanyar el màxim de calés possible. Com el de daus aquells que van pillar que no sabem on està, no? Bueno, sí, estava pensant, han d'arribar. Van comprar 3, uno per mi, otro per ti i otro per tu puta madre, i han d'arribar, els han de fer. A mi no eren. No, era un per Mipel, un per al Francesc, que mira, Per tu? això diu, i l'altre per mi, sí. El meu joc de T'echa un daus. cable aquí, Pratovic. En Pratovic cada 2 setmanes em pregunta, i... I no se sabe. Bueno, Ja l'associació sabem. també l'està esperant, que també l'ha pagat, Pratovic. Si et serveix alguna Jo també el vaig. Enviaré un mail a aquesta gent, com va. Del novembre. cosa. Al novembre, home, doncs havien de ser 6 mesos, encara deu faltar una mica. Sí. És com un Kickstarter, això. Sí, sí. Bueno, mira aquest, el del laberinto. Ja el tenim fet, no? Sí, bueno, i entres, està en campanya Kickstarter i un cop el compres ja t'arriba. O sigui, és preventa més que... Si el vols en anglès, sí, en castellà no, Bueno, en castellà crec que arribava d'aquí 2 mesos. Ah, doncs déu-n'hi-do. Sí que és ràpid. Però bueno, que el laberinto crec que és força independent de l'idioma, no? És el que tenim 2 còpies Sí. a Mipel. El que passa és que aquest és amb un laberint així en 3D, amb miniatures, amb no sé què, super... Surt moltíssim aquest joc, agrada molt a les familiars. Mira, en Pratovis diu, el laberint aquest, 15 quartos. Sí, totalment. Però Sí, mola. que 4 per comprar-te per 30 pavos el de Ravensburger bàsic, et pilles aquest. Però és que aquest crec que són 100 euros mínim, no? Què vols dir? Por lo que oye. O NN. No, penso que estava a 60, no? A veure, deixa'm veure, ara ho ensenyo. 200 diuen Pratovis, deixa'm veure. 200, home, 200 és a l'Olin, claro. Però quina diferència hi ha entre el laberinto normal i això que està dient? El plàstic. Bueno, és que porta una campanya amb 12 capses, porta un laberint en 3D, porta minis, porta no sé Jo tinc quants de al joc. cap la llisteta de cartró. Han fet això, tipus campanya, mira, Labyrinth Chronicles. Porta 1.665.000 euros recaptats. Què més? Aviam. Express Crowdfunding, en anglès, 89 euros. I t'arriba ja. Bueno, 89 més IVA més portes, ja Sí. potser sí que són 200. Aviam, Labyrinth English, Labyrinth Others. Això és 89 euros. Bueno, 89, sí, 89. I això arribaria a l'agost. Que són 89 més IVA, que te'n vas a 100, Sí. més gastos d'envío te'n vas a 120, més IVA dels gastos d'envío te'n vas a 130-140. Sí. És una pasta, això de... I l'Olin 119. El plàstic va car. Però és que hi ha molt de plàstic, Bueno, són Allò. Awaken Realms, els del Nemesis, el del Castillos de Borgonya en aquesta dimensió, veus? Els murs, les portes, els portals, les miniatures... És que guapo, tio. És superguapo. És otra experiència. Al final Però bueno, la jugabilitat i mecànica sí són les mateixes, com diu en Dani. Excepte Bueno, el del modo campanya aquest. Ah, hi ha el modo campanya, hi ha el modo cooperatiu, hi ha un modo que has d'anar agafant les josetes per ordre numèric, hi ha diferents coses. I el que fan aquesta gent, tots els mòduls de jocs, tots posats en una capsa. Home, és supervistós, Si tingués espai potser me'l pillava i tot, per jugar amb les nenes. Però jugant això també es modifica el laberint, segons vas jugant. Igual que el clàssic. Igual que l'altre. Vas ficant les Són josetes josetes. pels costats, igual que el de tota la vida. Però en plàstic aquest. Sí. I con más peso y con más tamaño. I són drops, si vols, vinga. Sí. Paga mat. Per què no? Ja posats, no? Al principi el regalaven, el Sandrop. Amb el Nemesis el regalaven. Van veure que a la gent li molava. No, amb el Nemesis no, amb el Lords of Hellas. El tinc aquí darrere.
Amb el Nemesis no, ja te digo jo. No, almenys no, amb el Lords of Hellas. Pratovich diu, l'edició és brutal, algun dia podeu parlar de les coses interessants de Kickstarter que estan per sortir. Sí. Tenim un grup a la comunitat de Meeple Llagostera. Un dia podem fer una secció de crowdfundings. Al final farem programes normals i tot, en lloc de lo que hem trobat. Que clar, jo intento no mirar gaire per no comprar, perquè ja no me cabe més. Pues que s'han de passar ofertes pel WhatsApp. Però són per vosaltres, no per mi. Vosaltres les compreu i em convideu a jugar, i ja està. Tots sortim guanyant. Veus? Sempre estàs al Zulo, no et deixes convidar. Ja, algun dia diré que no al Zulo. Tot i que l'Adrià deia que volia preparar rol per d'aquí poc. Bueno. Molt bé. Van venir una parella que eren com de Santa Cristina que no han tornat, que estaven interessats en això del rol. De tant en tant diu alguna cosa pel xat de... Força gent ha vingut interessada pel rol i nunca más volvió. Que diu, comences una campanya amb aquesta gent i se queda ahí. No vuelve. Que deia, no, jo vull un noi. No, jo vull rol de veritat, d'aquell d'estar-te 5 hores i no sé què. Per això has de fer la primera sessió, com a mínim. Pratovich, tu vindràs dimecres o què? El Queen Alice té bona pinta, sí, és veritat, l'he vist avui. És el de Combo Games? Crec que sí. En parlaven a les Interocio. Que per cert, Déu-n'hi-do, el saldazo que ha fotut maldito Interocio. Ja veus. Jocs de 5, 10 i 15 euros. I un. Pues n'hi havia algun de guapo, eh? Jo el Maglev m'hagués pillat una tercera còpia, com fa en Francesc. És molt guapo, de materials i de tot, el Maglev Metro. Dimecres a on? A la BGA, no deies, Dani? Sí, a la BGA. I dissabte i diumenge, no ho hem dit, però també ho podem dir. Dissabte i diumenge és el Warfest a Cassà, que a més també tindran jocs a taula, a més de fer jocs de Warhammer i coses aquestes que fan ells, també tindran un espai de jocs a taula i està obert les 48 hores, jo crec, des de dissabte fins al diumenge non-stop. Per la nit volíem fer jocs aquest, tipus Blood on the Clock Tower, això el dissabte a la nit. Volíem fer Blood on the Clock Tower i jocs de nit i jocs de por i no sé què. No sé, jo intentaré anar-hi el dissabte a la tarda, si algú hi vol venir. Pues allà està. A l'escorxador, no? Bona pregunta. No sé si és a l'escorxador. Bueno, és normalment jugant a l'escorxador, no sé. Sí. Amics a la força. 21, 22... Ja, en Pratovich s'apunta, el dimecres. Vinga. El primer gran torneo, tal, no sé què. No poso on és, suposo que sí que serà l'escorxador. No pasa nada. Una gran variedad de wargames, otras mesas de Morgen, concurso de pintura, concurso no sé qué, juegos de mesa, TFGs. No sé, no poso on és. Molt bé. Un poco de todo. Et pregunten si vas amb la família, Dani. No, jo aniré sol, segurament. La meva família passa de mi. O tu d'elles. O d'ells. És que no volen els jocs de taula, tio. Que avorridos. Descarrega el cartell, a veure si el cartell posa on és, això. Girona Warfest català, PNG. Jo el cartell vaig mirar i no vaig veure res. Caça de la Selva. Crec que era l'escorxador, sí. No ho posa. Preguntaré a l'Edgar. Segur que ho sap. Tu no t'hi passaràs, Carlitos? Ho dubto. Crec que tinc coses... Bueno, a veure si convenço algú el divendres. Sí, mira, tinc nenes. Com a mínim dissabte. Més que res per fer molt, saps? Que si després volen que vinguin ells el dia 31, doncs estaria bé anar-hi també, a lo seu. I diumenge en principi teníem partit, però com que no arribem al mínim no anirem a fer el partit. Sí. Vaja. Doncs si voleu, anem diumenge al matí. Jo sí vaig serà diumenge, però no puc assegurar-ho. Dissabte segur que no. Podem muntar alguna partideta d'algo. Sí que era el de Combo Games, el Queen Alice. El van posar força bé, no? Allà a les Interocio. Sí, això diuen. La veritat és que el taulell és espectacular.
Però O no sé, els components. Madre aquestes mia. coses tothom diu que és una puta passada fins que juguen 2 partides i diuen quina basura. Ja. Com el Voynich? No, el Voynich va sortir bé, tio. El Voynich, sí, a mi m'agrada, el posaria al top. Pues això, que va sortir bé. I aquesta gent qui l'ha fet? Combo Games, Sí, però autoria. autoreo. Amelia Sales és la dibuixant, Dosem Studio, Héctor Héctor Carrión i David Carrión i Pérez. David Eras. Que cookie. Que le corten la cabeza. Que le corten la cabeza. No sé, de components està molt guapo, la veritat. Està xulo. 59 euros. Más potes, masiva, más no sé què. No sé Queen quant. Alice más pack de mejora exclusivo GameFound. En comptes de 99 euros que sortiria a botiga, són 59. Cada més. Amb mi sí n'ha parlat molt bé del joc. Diu en Pratovic. Sí, clar, és el seu amic, el de Combo. És en Borja, és aquell que s'assembla en Borja. El Dani Hernández, aquest de YouTube. No, otro que se parece. Si em pilles Sí, no 6, sóc recordo. més barat, diu en Pratovic. Sí, em semblen molts, no? No sé quin joc era, no sé si era el propi Voynich o aquell d'Amnifia Reborn, es deia aquell, el d'Amnifia? No m'acordo, que és de castells i tal, que en teoria sortia més barat per GameFound o per la plataforma crowdfunding que fos, però si sumaves tot això d'IVA, envia, no sé quant, al final sortia més a compte esperar que sortís en retail i comprar-ho a retail, perquè tampoc incluïa cap extra ni res. El bo és que els portes és gratis, tio. I també fa, A Espanya. A Ibèria, posa aquí. Carai. Spain, Balearic Islands en Portugal, free. I si pilles amb expansió o alguna no sé, veig que hi ha com 2 capsetes, val 2 euros. Bueno, Queen Alice Retail Version, 49 euros, en comptes de 69, i el pack de millores exclusiu GameFound, en comptes de 99, són 59. Ah, Queen Alice més Upgrade Pack. Bueno, més us envio 61 més 12, pues, I mira, el que deia en Pratovic, que 70. això crec que vol ser un AM, per veure si en volem 6 còpies i... 320 euros 6 còpies. Els Stretch Goals són d'aquells de cada... Ah, no, mira, són de diners. Que hi ha alguna campanya que cada dia desbloqueja una cosa i dius, quina tonteria. Mira, Inserto Premium. Pero Refect no sé qué, Upgrade Pack... Bueno, total. Mira, en Huffy Dumphy. Muy bonito, pero no me lo voy a pillar. Si algú se'l pilla, ja hi jugaré. Jugarem a la còpia d'en Pratovic. Pratovic, hi entres? Si ja són 3 còpies d'aquí, te fot trobar-ne 3 més, tio. Que aquí hi ha negoci. O bueno, sent tu poden ser totes còpies teves i les vens per 70 i això que te lleves. En fi, com portem? Portem hora i 20 ja. Vinga, va, anem a descansar. Que demà és matina. Ha pujat un espectador més, ara som 5. Pues aquest patat. L'art és xulíssim, diu en Pratovic, sí. No és el meu estil preferit d'art, però està guai, és cookie. És com de... cartoon antic, no? Jo el que passa a Pratovic és que he entrat a Lock and Crown amb l'Expa i ja està. Jo he entrat en un de rol, el de Legend in the Mist, PBTA, que bueno, la penya ja diu, sí, el posem ara, però us arribarà a l'agost del 27 o alguna cosa així. Vale, no hi prisa. Madre mia, que encara l'han d'escriure. I això que són llibres, imagina't si arriba a tenir plàstic. Per fi. Doncs bueno, gent bonica. Pratovic, vindràs dissabte? Ai, divendres? Muntem alguna cosa? Un eurito d'algo? O què? Bueno, Lock and Crown, ara que en Carlos encara no té partida. Ha de venir a portar-vos els farxores, Fatxore. los severdelios.
N'hi ha dos expes. De l'All King's Crown. Sí, la del primera edició, que ja n'hi havia una, i la nova. I un minijoc que es diu Anunit, o no sé què. He de venir a portar EBUs al joc, sí. Sí. Us apunteu a un All King Crown o què? I a buscar lo teu, Pratovich, castellà, lo del... alta tensió. Jo no sé, depèn l'Adrià què diu, perquè em vaig comprometre a jugar amb ell. Si no fa taula ja farem un All King's Crown o fa temps que vull tornar a jugar al... com es deia aquell? El de l'Alicia en el País de les Meravilles, el... Wonderland's Que le corte War. la cabeza, que le corte la cabeza. Wonderland's War. Home, jo que he sentit una alta tensió no li deia jo pas que no, eh? Amb l'expa d'en Pratovich. Bueno, es pot posar, era Nord-Amèrica-Europa, no? Es pot posar, en lloc de jugar a Alemanya. Però no sé què faré, és molt tard. Ah, bueno. No sé, montaré algo, no sé què. Alguna cosa. Rafa, a què t'apuntes tu, Rafa? Jo encara no ho sé. Tu encara Jo no. sempre ho espero a l'últim moment. Mira, en Dani també té jocs al sostre. Està mirant la... Diran, no són les cervicales, ai, ai, ai. Però el que mirava era Marvel United, que he vist aquí la capsa al multivers que fèiem, que no la veia. És petitona, la caixa al multivers, també. Jo just aquí tinc un cajote que ha posat Call of Spire, Dani. Oh, mira! També estaria bé, també. El tinc més a baix, jo. He de mirar més a baix. El teu, Esteu envoltat de jocs. el teu està en castellà o en anglès? El teu Call of Spire. En anglès. No sé si es veu, Rafa. Sí, tant que es veu. No sé de què m'hi hables. Jo escric tots a baix. Aquí no hay tentación. No, al menjador en tinc més. Jo no. Jo en tinc 3 d'amagats en un armari al menjador, però ja està, si no... En veu baixa, que si no todo se sabe, Carlos. Mira. El Call of Spire. Un Perseverance, tio. Mira, el Firefly. El cajote de Firefly. Ah, mira. Mira què tinc aquí. Un cartelito. 31 de maig, El festivalet. festivalet de jocs de taula. Però no les han a penjar? Fins aquí el 31 de maig, tio. Mira, el dissabte la Rocío i en Borja van portar una ja al cau, el van deixar ja penjat. Estava penjat al cau. Van enviar fotos. Sí, tenien un panell de suro a la paret i el van enganxar. És que Vaig apuntat al Miguel, la caua. Sí? Vaig anar a portar-lo, aquest, però vaig pensar, estarà aquí un mes, es cansaran i el trauran. Jo l'he penjat al polivalent de Casalla i està penjat. Capanyeu. Anem a veure si el porto a la juganera i a la Zeppelin. O aquesta setmana. Un dia a cada lloc. Jo em penjaré vidreres, si voleu, diu en Pratovi. Oh, i tant. Oh, i tant. Avisar que portarem algun cartell el divendres, si vens. Jo dimecres vaig a Barna, si voleu que pengi algun per allà... Porta'ls, entens? No tinc res. No crec que vinguin, mira. No? Sí, jo Jugo a les catapultes. la setmana que ve vaig a l'oficina a Barcelona també, em penjo allà. Home, penja a Caburi, tio. No, estaré de gathering, no tindré temps ni per respirar, tio. Jolín, ja havies de dir a la Madrona, tio. Mira, en Dani de la Llagostera m'ha dit que et porti això. Si jo no hi compres, pobreta. Ja, tio. Se creu, Pobre mujer. En fi, Era molt maca. que ja ens hem despedit fa més de mitja hora. Sí, Sí, aquí que esteu. pagues ja. No marxeu, Carlos, tío. Paga ya. Vinga, adiós. Eres el controlador, tú. Me voy, hasta luego. Toma por culo. Bona nit, persones boniques. Rafa, ens Vinga, veiem macos. divendres i la resta, Això és. si vol dimecres, tu també estàs convidat dimecres a venir a jugar, no cal entrar en càmera si no vols. Penso que no li molesta la càmera en Rafa, Mira que fotogènico. Sí. I avui he vingut a ensenyar carnes. Jo vinc amb el pijama. Iron Maiden. No, mira, amb el pijama, mira, el pirates.
Jo també vaig en pijama, però cada vaig llegint he posat la dessuadora de mi pèl. El que passa és que la part de dalt se'm va embrutir i dormo amb aquesta. Jo també porto el pijama sota el jersei. Que falsos semos. Jo no, l'acabo d'ensenyar. Sí. Apa, gent. Vinga, va, va, doncs, Bona nit. que vagi bé. vagi molt bé. Bona nit. Vinga, nois, ens veiem.